A casa d'en Miquel. Avui en Jan i la Júlia van a casa del seu veí en Miquel. S'hi quedaran a jugar i a berenar. També jugaran amb l'ull de vellut, el gos d'en Miquel. En Miquel i l'ull de vellut estan molt contents. A què jugarem? Diu en Jan. El que vulgueu. Respon en Miquel. Au, passeu, passeu. Es diu la mare de Miquel. Al jardí de la casa de Miquel hi ha un pi i una alzina surera. També hi ha un fort i una caseta per al gos. Ull venut. Aquí no. Aquí no, a casa no. On voleu jugar? Aquí o a l'habitació? En Miquel té cotxes, ninos, colors, un garatge, també tambors i mil coses més. A què jugarà en Miquel? Ens podem vestir de marcians, de pins, de llencantines, de lleons, de senyores antiques, de pescadors amb canya, de búfal amb boscos. Jo em vestiré de doctora. Diu la Júlia. I jo faré de ferit. Diu en Miquel. Jo seré infermer i aniré a buscar estris per curar. Diu en Jan. Què t'ha passat, Miquel? Un camió m'ha passat per damunt. Ai, ai, ai. Aniré a trucar al metge. En Miquel pensa, ja no vull fer accidental, ara em posaré un vestit de ratpenat. Júlia, tu i jo ens podem vestir de marcians. Diu en Jan. Són molt divertits, tenen 6 peus i 6 mans. Però què fas, Miquel? Soc un ratpenat. Què vols fer-te mal? Au, baixa d'aquí. Socors! N'hi ha marcians al jardí. Em dic que estan tornant boja. Tenen 6 peus i 6 mans. Sí, senyor policia, tinc marcians al jardí. Són verds i tenen 6 peus i 6 mans. No sé què dir-li, senyora. Convida'ns a berenar o a partir al so. Qui diu? Que els convidi a dinar? Permeti que el diga, però és vostè molt maleducat. Ara què fem, Miquel? Ens podem passar els vestits de pins. Quants vestits de pins tens? Tinc per tots. Nens, és l'hora de berenar. Us porto una mica de llonganissa, de formatge i de pernil de pa. Com pesa aquest berenar. Nens, que hi ha el berenar! M'ha semblat sentir-los al jardí. Qui deu haver plantat tots aquests pins? Quina nena! Els ha agafat per plantar pins. Els nens d'avui en dia són més rars. En fi, quan tinguin ja gana, m'ho diran. Que bo és tot! Que berenar més bo! Serà possible, oi de venut? Tu
Tu que ets un pi, un gos o un porc? A més, en Miquel és company d'escola d'en Jan. L'aranya ha fet una teranyina molt gran. En Miquel té disfresses de llenyataire i de senyors estranys. La Júlia ha esmorzat sola al zoo i hi ha moltes zebres. El cine és a prop del pi de les pinyes. Es pot pescar sense canya? En Jan ha dibuixat un nyap. I ja està.